Em dic David Jiménez, sóc el director d'infermeria de l'Hospital del Pilar des de l'abril del 2021. Jo vaig començar en aquest hospital com a portalliteres i era auxiliar d'infermeria, però feia de portalliteres i això, vull dir, l'exemple de les infermeres que veia aquí és el que, sens dubte, em va impulsar a anar a estudiar la carrera a la universitat. Em vaig treure la carrera d'infermer, vaig anar a estudiar a l'estranger, vaig estar a Roma uns anys. Després vaig tornar aquí com a coordinador de l'àrea quirúrgica. D'aquí vaig marxar a una altra clínica que em van oferir el lloc de supervisor de l'àrea quirúrgica. I en aquella altra clínica vaig començar a fer de director d'infermeria. Llavors, quan portava una mica de temps fent de director d'infermeria allà, em van trucar per si volia venir a fer de director d'infermeria al Pilar. I per mi va ser com, bueno, un tornar a casa, no? Actualment, l'equip d'infermeria del Pilar està conformat per unes 80-85 infermeres. Infermeres i infermers, clar. Destaco del meu equip d'infermeria la professionalitat, la dedicació, d'acord? Molts d'ells porten molts anys treballant aquí a l'hospital, sobretot en els torns de matí, els torns de nit. El tracte amb el malalt, no? És una cosa que jo crec que és del nostre ADN. Nosaltres provenim d'una clínica que tenien les monges i això ens ho van inculcar molt, no? El tracte al pacient. Per nosaltres, per les infermeres, treballar en equip és essencial perquè els malalts, vull dir, nosaltres fem torns, els malalts continuen aquí, un altre torn, vull dir, canviem de persones. Vull dir, si no treballessin en equip amb altres professionals sanitaris, com els metges, per exemple, seria inviable. No podríem prendre cura dels malalts si no fos així. Bé, en una professió com la nostra, la formació continuada és poder assegurar als pacients les millors cures possibles, no? Perquè des que un estudia la carrera, doncs van passant els anys i van apareixent tècniques noves, maneres de fer noves, vull dir que les infermeres hem d'estar contínuament actualitzant-nos, no? Per tal de poder donar aquesta cura millor als nostres pacients. Bueno, ens queden molts reptes per davant. Comencem una mica a tenir l'estructura necessària per poder obrir tots els llits que disposem. Farem obres de renovació de l'àrea quirúrgica, tindrem una UCI nova, un hospital de dia quirúrgic nou, una REA nova. Vull dir que hi ha un futur molt engrescador per endavant, per al Pilar. Vull dir que tenim molts projectes, moltes coses en les quals estarem implicats les infermeres i els infermers d'aquest hospital en primera persona. Un hospital sense infermeres no seria un hospital, seria una altra cosa, però no podria ser un hospital.